Hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou joc de terror. En aquest cas és The Undying Beast, una bèstia que no palma. I avui tenim un joc de terror, però només serà un, en seran tres, perquè són jocs de terror petits. Els he trobat per Itch.io, per tant els veurem junts, i a vegades els jocs petits tenen molt bones idees, perquè s'han fet en molt poca estona, en 4 dies, a vegades 2 setmanes. Al final normalment ens ho expliquen, però deixo el micròfon aquí sobre perquè l'he agafat, perquè el tenia per allà tirat, i dic, sí, has començat a gravar, però potser que agafis el micròfon, no? Perquè si no, no et sentirà ningú. Però vaja, en aquest cas comencem aquest primer joc, que és així un gràfics de PS1 estil. Ja vam veure un joc, el Dead Flash, si no us en recordeu, un joc bastant estrany, que el personatge principal tenia por d'anar al lavabo, i esperem que en aquest cas no sigui així, perquè ens cal molta valentia per tirar endavant. Estem al mig de la boira amb arbres morts, hi ha una llum al fons i exactament no sé què volen de nosaltres, però de moment sempre és així, és seguir la llum. Per tant, es poden córrer, és una sort. Sentim una remor de fons, aire, sembla. La història comença amb res. No hi ha res. I aleshores un crit. Molt bé. A veure, el joc no sé exactament de què va, eh? M'he mirat així la definició per sobre, però és tan críptica com el missatge que hem vist ara, per tant... potser hi ha un ensurt final, o més, eh? Aquest crit va venir de la boira, però també va venir d'un lloc perdut en el temps. Molt bé. Hola, no crec que sigui per aquí el tema. Ah, mira, ha tornat a sortir la llum. Tenen un soroll de fons, com si fos d'una aixeta mal tancada o... I això què collons és? Un bolet? Hòstia puta, que l'arbre es mou. D'acord, no sé què és això, no sé què he agafat. 1 de 7, vale, és aquells jocs? Ah, mira. Ai... Molt bé. Assassinat, injustament, la bèstia torna a aixecar-se. I els seus motius encara estan per conèixer. Visca i els descobriré jo amb el meu geto davant seu. Aquí, per exemple. Hola! Mata'm! Mira, més allà. He agafat 2 merdes aquestes. D'acord. Crec que avui, per algun motiu, estic molt a prop de la pantalla. Ho veig com si fos una pantalla de cinema, a primera fila. Una altra llum. No pot morir! No pot estar morta! Una tragèdia! I el seu temps s'apropa ràpidament. Faig una traducció així bastant lliure, però... sempre en anglès hi ha paraules que queden sueltes, almenys a mi. Noteu per aquest soroll. I la forma de traduir-ho és més o menys entendre el context. La bèstia va denegar la mort. Podia existir més enllà. No podia acceptar aquesta mentida. Puta merda. Perquè es veu la llum i coses a sobre, eh? No estic massa clar què collons és això, però... entenc que és cap aquí. Recordeu que tenim 2 peces d'aquelles i necessitem 5 més. Eren 5 o 6 més, no sé. Eren 7 en total o 8 en total? Aquí hi ha el cementiri, que ja el coneixem. Aquests arbres es mouen també. Que macos, que agradables, ens saluden quan passem.
Està com molt lluny aquesta llum, eh? Tinc massa clar, he sortit un soroll o un atornillador. El vèrtex. Molt bé, la bèstia pervertint el destí. Només existint en la seva absència. Ha caçat, o sigui, ha perseguit alguna cosa. Res més que un buit. Això que de la dreta què és? Veieu ahir? No només sóc jo, ahir? No m'estic tornant boig, ahir? Ah, collons. Bueno, anem corrent, si us sembla bé. Ja, aquella figura era per espantar-nos una mica. En aquest cas, els gràfics poden ajudar o no a crear terror, perquè les figures llunyanes no saps exactament què són. Mare de Déu, senyor. Bé, no, hi ha, no pot existir res aquí, no hi ha cap excepció. Hi ha... Fill de puta! Val, d'acord. Mira, la mort lluitarà en la seva gana, més o menys. Te ho deixo com a cul ara, perquè tinc un pèl de por. Val? Entenc que... Fill de... M'ha parit, puto cavall mort. D'acord? Suposo que... Hòstia puta. Per un motiu crec que no hauria de seguir les llums. Hauria de seguir el meu instint de supervivència. I què faig jo aquí l'altre cop? Anem a llegir l'ordinador perquè no veig res més per agafar aquí a prop. Explica'm la vida. Knowing pointed, mira, una altra llum. Hòstia puta, merda, la mare que el va parir, cabron, fills de puta. Oh, què era allò, tio? Oh, Mateu. The eternal beast will die, d'acord. Bàsicament estem ajuntant una bèstia que no palma en un lloc on tot palma, per tant... Molt bé. Collons, malparits. Hòstia puta. Una balena. Ja, desgraciats. Ja veiem què passarà aquí, ara. Passa res, 4 de 7. No sé si m'hauria d'entretenir a buscar per aquí. Oh, fuck. Oh, merda. Oh, merda. Això no és bo. Això no pot ser bo. Això no pot ser bo. No té llum. Oh, puta merda. Oh, shit. Va, què és això? Hòstia, però el joc mola, perquè la boira aquesta dona un joc que t'hi cagues. Hòstia, no m'esperava això. I potser no tinc bales. Ah, la llum està allà, val. Collons, col·lega, val. Crec que he apretat sense voler el botó del ratolí. Crec que això no dispara, però... Però vaja... Collons. Molt maco. És un cop més la figura allà. D'una persona, la boira se'n va una mica. Ah, mira, una escopeta.
Guai, hola. Em sembla que em dispara, eh? Hola, tu. La bèstia és algú dels dos? Ending 1 de 2. Oh, segurament l'altre, el 2 de 2, és quan agafes totes les figuretes. Però vaja, us he promès 3 jocs de terror. Per tant, anem a pel següent, que segurament serà tan o més bo que aquest. Aquest te cagava, eh? Però que collons, és gràfics de PS1, però la puta d'oros, que cabrons. Oh, merda. Quina diferència amb l'altre joc, tu. Espera't, eh? Això va patinar, el col·lega. Press up to climb. Oh, fuck. En teoria és un joc curt. Oh, fuck, espera't. Deixem baixar les putes escales. Val, en principi és un altre joc de terror curt. No recordo ni com es diu, pobra gent. Guai, sí, em va, perfecte, però... Curiosament... Oh, you are trickful, they lie to you whenever it's already too late. A vegades, quan parlo en anglès, o quan llegeixo en anglès, sobretot els vídeos, m'agrada molt fer l'accent indi, no sé per què. Però em sembla prou divertit. Una altra nota. Two lights in the attic... Val, dues llums a l'àtic, una a l'entrada de la casa, una altra a la... no sé, al menjador, una altra a la cuina... Oh, i... merda, i s'ha de reiniciar. Oh, fuck. Val, doncs aquí hi ha una llum. Va, suposo que és cap avall. Hola, desgraciats. Una altra nota. Val. Per tant... Shit, mal parits. Sort que tenia a punt el botó de... Ah, fuck. Ah, merda. No sé si... Que sortir més rara. Exactament, no sé què he de fer. Collons! Oh, shit! Oh! Uau, molt bé, molt bona aquesta. Bravo. I aquesta què, també? Per què se m'està acabant el... Aquí hi ha un altre. Està a la cuina, mira puta, estàs a la cuina. Desgraciat. D'acord. Pujo. Val. Algú s'està pixant... al meu lavabo! Ja, ningú. Val, no sé si realment... Ho veus, no? Que s'acabava la llum abans? Hòstia puta, aviat. Aquest control de baixar que no acaba de baixar... You're dead.
What? I tinc un temps per fer el... Tinc un temps per fer-ho tot, o què? Com funciona això? Que puc córrer també, espera't. Que puc córrer. Mal, d'acord, però que... Cuina. Va, la idea entenc que és sortir d'aquí. Collons, altre cop el puto ganivet als pebrots. Va, això no ho puc obrir de cap forma, val? Per tant, intentaré anar ràpid. Això ho havia llegit abans. Sí, t'obro. Epa, t'obro. Doncs no, no t'obro. No, entenc que els he d'obrir. Va, s'agrada la puta llum altre cop. Va, el problema que tinc ara és que el... Sí, que el puto mòbil no el puc apagar. Per tant... Cagada pastorets. Obre. Obre. Puja. Surt. Obre. Collons. Obre. Guai, crec que ja ho he obert tot, no? En teoria. Baixa, va. Ai, la cuina, faltava. Sí, sí, ja t'he sentit. Turn on. Què sona? No puc... Què diu aquí? Perquè si ho poso... Oh shit. Que no tinc bateria, col·lega. Oh, merda. Val, d'acord. Ok, tinc un cadàver aquí a sobre. Jo estic mort també, perquè no tinc bateria. You found me, ok. Va, he trobat el cadàver, almenys és alguna cosa. Suposo que aquí s'acabarà el joc. No sé per què exactament s'ha acabat aquí. Però... Aquest aquí no ha fet... L'altre ha molat més, aquell de l'alabo i tal, ha molat força més. Però més era més llarg. Aquest aquí sí que tenia alguna experiència, algun ensurt petitó. Però l'altre, el de l'alabo, és que era molt original, diguem, d'alguna forma. Però, hòstia, s'ha fet en menys de 4 dies. Per tant, collons, tu, el puto mèrit. Val, es diu Lights Out, el podeu trobar a Itch.io, igual que l'altre joc que hem jugat, i igual que el següent. There are ghosts in these stalls. Molt bé, clica a qualsevol lloc per començar. El tema va de lavabos, sembla. Molt bé. Perfecte, sí. Gràfics, altre cop, estil retro. Cosa que mola, tot i que no se li espanta igual que els jocs intenta que siguin realistes. Però vaja, de moment farem cas a les instruccions, hold... Ah, mira,
Només hi ha una cosa que pugui... Val? Soroll? Val, la moment és agafar una... Estic aquí, aquí quiet, no puc moure cap enlloc, per tant... Suposo que tota l'acció passarà aquí dins. Ell... Oh, se senten sorolls, eh? Hi ha quatre coses aquí per apuntar, n'he posat la primera, estava aquí dalt, per tant, fàcil. I ara què? Espera't, espera't, shit! Espera't que això és... un nou nivell de cosa rara. Aquí no hi ha res... Oh, tio, no hi ha res pitjor que... mirar per sota... aquí alguna cosa... Ah, espera't... Molt bé, perfecte. 3. Següent. Ok. Ah, merda. Oh, shit. Deu estar per aquí. Perdoneu, el control és un pèl ortopèdic. Ah. Oh, shit. Val. Següent. Epa, espera't, espera't. Mira, aquí està aquí. Espera, espera. És molt fàcil, el moment aquest. I ara què? Per aquí. D'acord, i ara què? Ah, puc. No, no veig, no veig què he de fer ara. Per aquí sota, tampoc. És una espelma? Per què foten espelmes aquí sota? Aquí tampoc, això groc no sé què és. Potser això amb realitat virtual molaria més. Però companys... Ah, hòstia puta. Val? Ah. Oh. Ok, vale. La X era pel... pel mal, o bé de saber. No sé exactament què... Vale, aquest aquí no es fan tant. Però almenys és una història molt curta de terror. Està, està bé. La idea és, bueno, és senzilla, evidentment. Però vaja, suposo que aquí no... no en sortiria viu d'aquest lavabo, tampoc. Gràcies per jugar. I adeu-siau. Bé, espero que aquest format, també de vídeos, tres vídeos de terror, us hagi molat, perquè intentaré portar-ho, perquè hi ha molts jocs a itch.io que són curtets, que no... no us ocuparien gaire temps de ni de gravació, ni de veure-ho, per vosaltres us ho podeu passar bé igualment. I jo també, degut que tinc aquest temps curt, aquest temps molt limitat últimament per poder gravar, he de gravar per la nit, bueno, no puc gravar coses llargues perquè si no em quedo sobat a mitja gravació. I espero que us hagi molat tant el format com el vídeo com els tres jocs que he portat avui. I ens veiem al següent, ja sabeu, compartiu, fiqueu m'agrada, ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu.